L'Ajuntament de Tortosa no construirà nous habitatges a la plaça de l'Apsis després d'enderrocar en set edificis del carrer Costa de Capellans a causa de l'incendi en un habitatge el passat mes de gener. L'equip de govern obrirà un concurs d'idees per decidir què posar en aquest espai que uniria a la vegada els barris del Castell i de Sant Jaume. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori senia és dimarts 7 de maig. Avui a més d'aquesta notícia també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. L'Assemblea Vaga Feminista dona suport a la candidata ebrenca de la CUP a les eleccions del 12 de maig, Hortèsia Cabrera, davant els atacs transfòbics que ha patit per la seva condició de persona trans, els insults provenen en la seva immensa majoria de les xarxes socials, però també de mitjans vinculats a l'extrema dreta. L'Institut Català de la Salut de les Terres de l'Ebre ha organitzat activitats per a celebrar el Dia Mundial de la Higiene de Mans. Enguany han participat més d'un miler d'alumnes de les quatre comarques. Des de la regió sanitària de les Terres de l'Ebre han remarcat que un petit gest, com netejar-se les mans, pot salvar vides. Des d'exhibicions de gossos pastors fins a tallers de llana o menús de degustació han omplert la programació de la primera edició de la fira de l'ovellai i de la cabra de Vilafranca, una proposta per fer valdre la tradició ramadera i formatgera del poble i posar en valor els productes de proximitat. El dron, la nova ferramenta tecnològica per a la ramaderia tradicional. Dins del programa de la Fira Ramadera de Vall de Roures ha tingut lloc una jornada de demostració de maneig de bestiar amb aeronaus pilotades a distància on es va demostrar la utilitat que poden tindre en el món de la ramaderia. Mm -hmm. L'Ajuntament de Tortosa no construirà nous habitatges a la plaça de l'Apsis després d'enderrocar els set edificis del carrer Costa de Capellans a causa de l'incendi en un habitatge el passat mes de gener. L'equip de govern assegura que es perdrien les vistes al monument del castell de la Suda i la catedral i ara té previst obrir un concurs d'idees per decidir què posar en aquest espai que uniria a la vegada els barris del Castell i de Sant Jaume. Abans, però, farà un estudi sobre l'estat del talús del Castell per determinar si s'ha d'instal·lar un mur de contenció a causa de les obres d'enderroc que han durat uns dos mesos i han costat prop de 200.000 euros. Vam estudiar totes les opcions per a reurbanitzar aquell espai que ha de permetre connectar tot el passeig de Ronda entre el barri del Castell i el barri de Sant Jaume. Recordeu que l'anterior govern eh, va presentar una idea de posar allí eh, habitatges nous, la qual cosa des del nou govern ho descartem perquè entenem que seria tornar a tapar eh, tota la monumentalitat que en estos moments eh heu pogut comprovar, no, que apareix tant des del castell eh, veient-se no, els arcs votants de la catedral com des de la plaça de l'Apsis veient-se no, el castell de, de la Suda. Per a decidir què es fa allà eh, en un futur, eh, convocar un concurs d'idees i per tant definir eh, quina actuació no, es pot portar a terme en aquest espai tan emblemàtic al cor del nucli antic i on s'han generat aquestes actuacions, eh, perdoneu, aquestes panoràmiques eh, tan eh, importants. L'Assemblea Vaga Feminista de les Terres de l'Ebre ha fet un acte de suport a la candidata ebrenca de la CUP a les eleccions del 12 de maig, Hortèsia Cabrera, davant els atacs transfòbics que ha patit per la seva condició de persona trans. L'abast de la campanya ha portat l'Observatori contra LGTBI-fòbia a presentar denúncia davant l'Oficina d'Igualtat de Tracte i la no discriminació de la Generalitat. Els insults provenen en la seva immensa majoria de les xarxes socials, però també de mitjans vinculats a l'extrema dreta que carreguen contra Cabrera per estar ocupant un lloc en llistes que hauria de correspondre, diuen, a una dona. Reclamem que totes les dones puguem exercir el nostre dret com a ciutadanes de participar en la política i en les nostres diferències, la nostra identitat de gènere o la nostra orientació sexual en cap moment hauria de ser motiu d'odi sinó de visibilització. És a dir, que són persones diverses, són moltes vivint i diferents realitats. Així que és important que poguéssim estar representades en els nostres partits polítics i en els nostres espais de debat. Evidentment hi ha un punt molt personal en això perquè al final sóc jo qui està rebent aquests atacs i tu et dius que no t'afecta, no, diguéssim, i intentes fer com si res, però estem parlant de vora un miler de missatges, de missatges privats, d'Instagram, de, Instagram, de Twitter, de tot tipus d'amenaces i, i animalades, no? I gota a gota te va, te va afectant. Alcanà ha donat el tret de sortida a les primeres jornades feministes per un municipi més segur i inclusiu. Fins al proper mes de novembre es realitzaran diverses jornades per a formar i conscienciar la població per fer Alcanar un municipi més igualitari, feminista i lliure de qualsevol tipus de violència. Al Canà han citat les primeres jornades feministes del municipi, unes jornades que pretenen enfatitzar i conscienciar la població per fer del Canà un municipi més igualitari i feminista, lliure de violències masclistes, sexuals, LGTBI, fòbiques i racistes. La regidora de Polítiques d'Igualtat, Mar Sancho, ha explicat que es formaran agents actius a l'oci nocturn i diurn, comerços i establiments i caps de departament de l'Ajuntament per a ser agents lilà i multicolor. Passarem per diferents col·lectius i ja puguen ser agents actius a l'oci nocturn i diur de les festes que tenim al, al poble que sempre se concentren al maig, a l'agost i a l'octubre. Després també farem formacions als establiments eh, i comerços del canal Les Cases i el canal Platja i acabarem fent les formacions aquí, als caps de departament de, de l'Ajuntament, aconseguint així eh, bueno, doncs un, un municipi segur i, i la majoria, el major nombre de gent possible actius al, al municipi. Aquestes sessions de formació estaran enfocades a proporcionar eines per establir protocols davant de situacions d'assetjament en espais d'oci. En aquestes formacions se'ls explicarà a tots els participants de, de les formacions el protocol que cal seguir en el moment en què ells detecten o alguna persona alerta d'alguna situació de, de violència i les mateixes persones que han vingut a la formació que aniran en un, en un distintiu que els donarem, que és un, un braçalet, i a més a més també donarem un adhesiu per a que se ho puguem posar als establiments, comerços, restaurants, etc., de que estarà acreditat com, com un espai segur al municipi. Les persones interessades poden inscriure's a les formacions mitjançant WhatsApp al 627 338 980. Com cada any, l'Institut Català de la Salut de les Terres de l'Ebre ha organitzat activitats per a celebrar el Dia Mundial de la Higiene de Mans. En guany s'han fet els tallers interactius i s'han promogut creacions artístiques col·lectives adreçades als nens de 6 i 7 anys de les escoles de primària del territori en col·laboració amb el Centre de Recursos Pedagògics del Servei Territorial d'Educació. Hi ha participat més d'un miler d'alumnes de les quatre comarques i ahir van rebre obsequis per part de l'Associació de Voluntaris de la Caixa. A més, des de la Regió Sanitària de les Terres de l'Ebre han remarcat que un petit gest, com netejar-se les mans, pot salvar vides. Aquest any la, la campanya es vol centrar en el fet de que rentar-nos les mans dins de l'acte la, mèdic disminueix la transmissió de germens patògens però tampoc tenim que oblidar que el rentat de mans dins de la, de la nostra vida diària és una mesura molt eficaç i molt senzilla que permet que només en esta, en esta cosa tan senzilla poguéssim salvar vides. L'objectiu era arribar als, a ensenyar als nens quan i com s'havien de fer la higiene de mans i el per què, per a, de forma indirecta, és que ho traslladessin als seus pares, tios, eh, iaios, germans, i era una forma indirecta del lo que l'OMS ens demanava no?, d'implicar a la ciutadania. La primera edició de la Fira de l'Ovella i la Cabra ha estat tot un èxit. La proposta organitzada per la formatgeria Sabores del Llosà el restaurant l'Escudella i l'Ajuntament de Vilafranca ha fet valdre la tradició ramadera i formatgera del poble i no es descarta una segona edició. La primera edició de la Fira de l'Ovella i la Cabra de Vilafranca ha superat totes les expectatives productors d'arreu del territori han pogut mostrar els seus productes derivats per descomptat de l'ovella i la cabra. Pareix que la gent ha comprat, vull dir, que és el que també volíem, no? A més de donar a conèixer la gent que venia, pues, que la gent consumira producte i que pues, tota la gent que ha vingut i ha estat així tot el dia doncs, pues, dedicant-li el seu temps, doncs pues, que tinguera un, un resultat. I sí que crec que podem dir que ha estat un èxit, sí. Estem molt contentes i molt contents de com ha anat. Sempre des de, bueno, de les reunionetes que hem fet hem dit per a l'any que ve parem a so i allò, O sigui que jo crec que n'hi haurà un any que ve. Amb l'exhibició de gossos de Ravera, càrrec del pastor i veterinari d'Ares, Juli Ballot, s'encetava aquesta primera edició de la fira. Juli va a presentar les seues cinc gosses i va mostrar com treballen junts, dignificant així el treball del pastor. S'ha de recalcar l'exhibició de Juli, no, que ha portat molta gent, perquè sempre el tema dels gossos de Ravera i el vore ovelles doncs és una cosa que crida l'atenció. Hi han vingut molts xiquets i xiquetes, els seus pares, mares, huelos, hueles... I això ha cridat molt a la gent i s'ha notat que sí, n'hi havia molta gent. En un moment donat n'hi ha hagut un boom, la veritat. Des del Mas de Llum, ubicat a Nins de Lledó, a la comarca del Matarranya, Marta Fernández oferia també un taller de llana per a donar a conèixer els diferents usos d'aquest material tèxtil. I és que, tot i que anys enrere la llana era molt preuada, ara els ramaders han de pagar per esquilar les ovelles i ningú vol comprar la seva llana. No obstant això, des del Mas de la Llum han intentat treure'n-nos. Dins de, de diversos dels projectes que tenim en el Mas de la Llum, un dels projectes és la recuperació dels recursos de, rurals de la zona i en aquest cas és la, la llana d'ovella. Nosaltres la, la vam conèixer eh, al principi per la bioconstrucció, per utilitzar-la com a aïllament a dins de la bioconstrucció, però a partir d'aquest contacte que vaig tenir jo directe amb els pastors i de veure tota la, la seva manera de fer i tota la seva problemàtica, m'he anat Eh, M'he anat formant amb la llana, he anat enganxant amb la llana i, he cre i hem creat un projecte de recuperació de la llana d'ovella. A nivell artesanal li estic donant la sortida a través del feltre, que és una, una manera no coneguda de com es tracta la llana ara. ¿vale? És el material del, de l'alfaltrat, amb peces d'artesania, amb làmperes, amb, amb peces d'utilitat de cada dia però realment amb la llana es poden fer moltíssimes coses, o sigui, des d'aïllaments per les cases, biofertilitzants, podem utilitzar-lo també per als horts, es poden fer moltes coses i necessitem que des de l'administració ens ajudi per poder recuperar tot aquest, tot aquest recurs. La Fira de l'Ovella i la Cabra ha reivindicat la tradició ramadera i formatgera de Vilafranca i també els productors del territori. Durant tot aquest mes, el restaurant L'Escudella oferirà un menú degustació de cullera, el qual es va elaborar per la fira i posa en valor tots els productes del territori, com el formatge o el cabrit. A Vall de Reures, en el marc del programa de la Fira Ramadera, s'ha viscut una particular jornada sobre tècniques de pilotatge de drons. De fet, ha anat acompanyada d'una exhibició per a moure el bestiar i de les diferents utilitats que tenen aquestes aeronaus al món de la ramaderia. Fa uns dies, uns 30 pastors al saben la vista al cel de Valderrobres i és que dins del programa d'activitats de la Fira Ramadera en la capital del Matarrany ha albergat una exhibició de pilotatge de drons per al bestiau vi. Bueno, pues una mica per novedat, no? Eh, està així en aquestes coses dels drons i ho havíem vist a algun lloc o està en... es comença alguna empresa ja ya a donar este, este servei i vam dir, doncs, per què no portau aquí ara per la vora de la fira i fer una jornada pels ganaders de, de l'entorn. A la jornada impulsada per Belsat International Drones se va parlar, de més, de les diferents utilitats que tenen aquestes aeronaus en el món de la ganaderia. la utilización del dron como herramienta dentro de sus necesidades que pueda haber en campo, que puedan tener con sus animales, ya sea pues para localizarlos pues porque se hayan podido perder, no los tienen ubicados o el moverlos de una zona a otra o el visualizar si ha habido algún animal o hay algún animal que pueda estar herido. Bueno, pues es ahorrar tiempo y ser un poquito más eficientes, sobre todo en zonas en las que la orografía pues nos resulta compleja. Recordem que el dron no substitueix el gos pastor, però sí que pot servir de suport moltes vegades. Cada explotació és un món, pues, jo crec que potser millor algun ganader sí que li pot donar una mica de... un apoi. No? A... No, és, no és la solució, però sí que per almenys potser doncs, per no anar tindre que vigilar les ovelles o per veure un ballat, com diuen ells, pues, doncs, la veritat és es que sí que li veig una mica d'una de... solució. A l'activitat hi ja han assistit molts pastors del Matarranya, així com professionals arribats del Corisa, Morella, Horta o Arnes que tampoc no han volgut perdre l'oportunitat de conèixer aquest sistema nou. Que ha venit molta gent, la veritat és es que entendem pues que dins de les necessitats que podeu haver de les ganaderies, si tot esto les pot ajudar un poquito a tenir una vida més còmoda, pues bueno, entendem que podea ser beneficiós per a món. Des de Delsat recorden que per a pilotar qualsevol tipus d'aeronau que reuneixi unes característiques mínimes han d'estar certificats com a pilots i operadors i tindré com a mínim una assegurança de responsabilitat civil a tercers. I el Baix Maestrat, la Fira Agrícola d'Automoció i del Producte de Proximitat de Vinaròs ha tornat a omplir el passeig del Fora del Forat a més de 22.000 metres quadrats d'exposició i activitats per a tots els públics. La fira que enguany arribava a la 60 edició ha comptat amb més de 40 expositors amb productes de proximitat agrícoles i automoció. Com a novetat enguany també s'ha incorporat parades d'artesania. Durant la fira també s'ha fet el lliurament del reconeixement a una vida dedicada al camp que en aquesta ocasió recau en tònica foix. Tot a punt per a la festa del mercat a la plaça, en posta tornarà a principis del segle XX en plena industrialització de producció d'arròs. Enguany els molins d'època són els protagonistes. Més de 100 activitats s'entren el programa. La besneta del molí Adell, Clara Cervera Subirat, serà la pregonera d'aquesta setzena edició. La setzena festa del mercat a la plaça ja escalfa motors. Enguany se centra en la producció industrial de l'arròs i els molins de l'època. Com és habitual, entre les activitats destacades compta amb el tradicional sopar a les fosques i més d'un centenar d'activitats repartides per la ciutat, com el casino recreatiu, que ha rebut la Creu Sant Jordi en commemoració del 150è aniversari. S'han programat més d'un centenar d'activitats, eh, ja ho sabeu, representacions eh, històriques eh, en, en l'Ampolino, en un dels espectacles troncals, no? eh, el casino, el casino Ampostino, que es porta a terme precisament al casino recreatiu, que fa molt poquet li van donar també un reconeixement, no? la, la Creu Sant Jordi, per els 150 anys d'història, per tant, continuem recuperant, recuperant aquest, a, aquell espai cultural de la, nostra, de la nostra ciutat i, evidentment, les recreacions històriques, les parades eh, i tot allò que envolta a, a la festa del mercat. És veritat que hi ha alguna novetat, eh, sempre tenint en compte no, que volem que sigui una festa molt diversa i molt inclusiva, això vol dir pues, bueno, que, que des dels petits podran disfrutar d'activitats específiques per a ells, eh, doncs els adolescents també podran gaudir de la festa del Fanalet, eh, com a novetat d'aquest any, gent més gran també, al casal cívic de la gent gran també hi haurà un bingo, i també afegim eh, doncs la, la festa aquesta de la Jota, la trobada de la Jota, que farem el dissabte, amb amb gent que ve d'altres doncs, territoris també per donar-los aquest punt de protagonisme. La pregonera d'honor serà Clara Cervera Sobirats, basneta del Molí Adell, a diferència d'altres anys que un actor encarnava un personatge històric. Ja sabeu que la majoria de vegades algú encarna el personatge, doncs, bueno, és, en aquest cas no, és, no encarnarà el personatge sinó que és real, aquesta persona és la besneta de, de, del Molí Adell, ella és la Clara Cervera Sobirats, i és una noia jove i que ens explicarà pues, bueno, com ha viscut ella també la història de, de la família, no? la introducció també del molí a d'ell aquí a la, nostra, a la nostra ciutat i tot, bueno, tota una història. No? L'àrea d'autocaravanes estarà oberta provisionalment durant l'esdeveniment. A més, s'ha fet coincidir amb la segona Pasqua perquè puguin acudir visitants de l'àrea metropolitana de Barcelona i potenciar la festa a l'exterior. Tavernes, paradetes, espectacles, recreació i vestimenta de principis del segle XX, la festa del Mercat a la plaça se celebrarà del 16 al 19 de maig. I el Festival Literari de Morella ha reunit per tercer any a escriptors, periodistes, músics, xefs i creatius de renom. Com sempre, el festival pretén celebrar la cultura i la literatura com un punt d'unió en un món cada vegada més radicalitzat. El tema d'enguany ha estat algoritmes o humans. Morella s'ha convertit aquest cap de setmana en l'epicentre de la literatura i la cultura amb el Festival Literari. Sota el lema Humanos o Algaritmos", la tercera edició proposava una trobada d'oci, cultura i literatura en un món cada vegada més radicalitzat. Pel festival han passat escriptors i periodistes de renom, també cantants, cuiners, on s'ha parlat de política, economia, música, gastronomia o fins i tot futbol. Precisament, el festival arrencava amb la gravació de i Il·lustració de la cadena SER amb Manuel Javois i Ramon Besa. Sobretot, parlem una mica de tot nosaltres. Eh? El, el, Manel té molt més gruix, perquè ell és escriptor, és una persona molt coneguda, i jo sóc més ruralot, per dir-ho d'una manera, no? més eh, periodista, menys... però sí, parlem una mica de la vida, de, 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 com ens ha anat la setmana, de quins gustos tenim, i és una mica també de despullar-se sense por de tenir vergonya, sinó de compartir lo que deuen compartir tantes dones i homes que els hi tenen una certa relació amb el futbol i amb la vida, no? que fas durant la setmana, què llegeixes, que has vist, doncs ja està. Ramón Besa, defensante el sin intereses del Barça, e Manuel Jabois, como madridista, alí donán de joc aos Cendrín Ilustrado da cadena Ser. Eu sou de Real Madrid desde niño, aporto un punto de vista, supongo que é máis merengue, pero non merenguismo forofo desatado que no ve o el... valor del resto de los equipos y entiende que el penalti de a su equipo siempre lo es, no ni mucho menos, no. Pero bueno, siempre es un gustazo estar en esta tertulia porque con yago y con Ramón hemos generado una muy buena química los viernes noche y creo que echaría de menos de repente no, no, no hablar con ellos un, un viernes cuando no hay programa tengo la tentación de llamarles para comentarles qué tal la semana. La Mujeran del Sports va a ser la encargada de inaugurar oficialmente el festival Donant Paz a un cap de semana ple de cultura y sobre todo literatura. En un dels panells literaris, David Carroll, Vicent Torrent i Marina Rossell van poder debatre sobre l'eficiència de les cançons per incidir en la societat i com aquestes poden tindre un impacte tan individual com col·lectiu igual o més gran que el de la literatura. D'altra banda, seguint el lema d'enguany del festival, Ximo Puig i Manuel Javois van poder reflexionar al voltant dels escriptors i les màquines en una conversa moderada per la mateixa directora del festival, Elena Moya. Al final hi ha una cosa que la màquina sempre pot fer millor que les persones, que tenen que veure en la qüestió purament tecnològica, però hi ha una altra qüestió que té a veure amb els sentiments, que això la màquina no ho pot substituir i això és la, la fortalesa del ser humà. Per això és tan important des del punt de vista de l'educació que se vagi treballant tot el que té a veure amb les ciències humanes, tot el que és eh, eh, l'humanisme, més enllà del de que és tecnològic. Des de l'organització han manifestat la bona acollida que té el festival entre el veïnat, així com les i els visitants que s'han arrimat a Morella per gaudir de tota la programació contentíssims del, de la qualitat dels panells i de les activitats, contentíssims de lo que ens han dit al carrer, de la gent molt contenta de, de fer, de col·laborar i posar a afegir activitats culturals a Morella I, tant, i, també contentíssims de, bueno, de, hem estat a dos programes nacionals, al, al Larguero i a la Ventana, i contentíssims de hi ha hagut coses noves, de les coses noves que hem portat aquest any, com eh, bueno, vam fer la, els tallers d'escriptura als col·legis, de, bueno, vam estar a Morella, vam estar a la Mata, a Forcaix, a Cintorres, i vam portar un professor, bueno, un, un dublinès, que va participar a la classe d'anglès, d'ací, sí, i em pareix que allò va anar molt prou bé, i bé, bueno, és pues que tenim un nou amic. La tercera edició del Festival Literari tancava amb el lliurament de premis del concurs de microreglats Sergio Becer, organitzat per Comunicacions dels Ports i una ruta gastronòmica per Morellà amb Tina Nilsen i Carlos Gutiérrez. La sala Esgrima Amposta va tornar a demostrar el seu potencial aquest cop al Campionat de Catalunya d'Esgrima celebrat a la capital del Montsià. Van competir en la cita les categories de menors de 15 anys, menors de 13 anys i menors d'11 anys i en totes elles l'entitat Ampostina en va assolir podis. Amposta va acollir el Campionat de Catalunya d'Esgrima en diferents categories, amb l'actuació espectacular de la sala Esgrima Amposta, que va firmar un gran nombre de podis en espasa. En categoria M15, l'entitat organitzadora va aconseguir el segon lloc d'Ian Pujol i el tercer d'Ian Porres, la segona posició d'Aura Albiol i la tercera de Laia Rodríguez. A més, per a equips masculins, la sala Esgrima Amposta 1 va ser primera i la sala Esgrima Amposta 2 va ser tercera. Per equips femenins, la sala va ser primera. D'altra banda, en categoria M13, Pol Polsit va guanyar Ariol Rosique i Xavier Casanova van ser tercers i Berta Campos també va ser tercera. Per equips masculins, la sala en postina va aconseguir un primer i un tercer lloc. Finalment, en M11, Jordi Martí va guanyar i Marc Beltran va ser tercer. Ana Tomàs, membre de la Junta de la Federació Catalana d'Esgrima i de la Junta de la Sala Esgrima en Posta, ja referia a la competició. Bé, esta competició, com tots els anys, quan s'acaba la temporada d'esgrima, eh, fem els campionats de Catalunya. Durant la temporada tenim tres lligues, però acabem la, la temporada en, en un campionat de cada categoria. Este cap de setmana aquí a Posta hem tingut ahir dissabte el campionat de M11 i M13, d'Espasa, Sabre i Floret, i avui domenatge estem fent la competició de M15, és a dir, menors de 15 anys, tant d'individual com per equips i tant de masculí com femení. Han pogut reunir uns 150 tiradors en les seues famílies que es desplacen de tota Catalunya, de tots els clubs que tenim arreu de Catalunya. És un campionat que el que fa és acabar ja el cicle de la temporada. La competició va comptar amb un gran nombre d'aficionats que no es van voler perdre la cita. I fins ací l'informatiu al dia Territori Seny d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dimarts 7 de maig. Que tinguem una molt bona nit.